seguir una setmana més. Sabeu que avui us porto un titular només començar, una gran notícia, i és que el coronavirus s'allargarà dues setmanes més! Sí, nois, sí, això és el que vam saber. Que ens volem quedar confinats. Exacte, ens dona com una alegria el saber que estem confinats i que allargarem l'estat d'alarma. El 26 d'abril fa que tinguem més coronavirus, més dies i més seccions d'aquestes random, podríem dir d'alguna manera, perquè cada dia és diferent aquest programa. Avui tindrem seccions amb el Guirai. Hola! Un altre cop més, i us porto més coses ecologistes, però bueno, que necessitaré l'ajuda d'una altra col·laboradora que m'expliqui una mica. Després veurem qui és la seva col·laboradora, que ara mateix no la veieu en pantalla. Surprise. També tindrem la meva secció, que ja veureu de què parlem avui, Avui s'estrena una nova columnista, per dir-ho d'alguna manera. Tenim la Paula amb nosaltres. Hola, Pauli. Paula! Pauli? Oli! Pues jo avui us portaré uns tips superguais. A veure, estarem pendents. I, com sempre, arribarà el moment de l'Anna amb el seu tuit i amb uns challenges, no? Sí, amb els premis, els vídeos del challenge, que no sé jo si els heu pogut assolir, i res, i el quiz. Ai, estarem nerviosos. Tindrem amb nosaltres a la Núria Lázaro, a la Lina i la Renya, com sempre. I ja ho he dit, hi ha la col·laboradora de Guirai, que està amagada per algun lloc, que no sé si es vol presentar ara o la veurem després. Susana Cabiscola. Apareix una mà. Hola. La tindrem ja, ara mateix, ja. La tenim ja, no, Guirai? Sí, perquè avui el que us porto és més tips i més coses per ser més eco. Amb petits gestos, al final, es pot fer com una vida tota super eco. Per tant, com ja sabeu, jo estic plantant plantes a casa meva. Estic plantant molt guais. I que estan creixent, bueno, almenys estan creixent els girassols. De moment, la lavanda no. Però estic fent truquillos, que ja us explicaré. Però bueno, jo els estic plantant, ja us ho vaig ensenyar, en pots de iogurt buits, de natilles, de iogurt, de qualsevol cosa pots de plàstic que trobo, els aprofito en comptes de tirar-los, doncs se'ls pot donar un altre ús i es reutilitza, exacte. I després ja sabem que després s'ha de reciclar, però abans es pot reutilitzar. I el que faig simplement és, al pot de iogurt faig un forat a sota, petit, per on surti l'aigua si hi ha excés d'aigua, i planto plantes amb una mica de terra i sol i amb les semilles, doncs la natura. Però hi ha una altra... Per la natura. La natura. La Rosalia. La Rosalia. Hi ha una altra. Hi ha un altre mètode que, en comptes de pots de plàstic, el que pots utilitzar són pots biodegradables com els que té la nostra companya Susana. Susana, què tens tu? Sí, aviam, jo us explico. Això és un pack, vale, que jo li vaig comprar a l'Anna. Hola. Per allà, la que has hablado. Vale, que el vaig comprar a l'Amazon. I, bueno, us explico. Ve tot aquí dins, no necessiteu res més. Et ve una bosseta amb la sorra. Que guai, que pepino. Et venen els testos. Biodegradables. Vale, que aquests testos després, o sigui, són com per fer el planter. Que guai. I després els pots plantar a la sorra. Clar. Ah, molt bé, que guai. Vale. Has de tenir un gesto molt gran, sí, per plantar-se després. Sí, vale. Han de trasplantar. Aleshores també ve amb un manual. Que xuli. Mira. Vale, que té, bueno, explica una miqueta com ho has de plantar, i després també t'explica el temps de germinació. Sí, de germinació i de tot. I a quina època de l'any ho pots plantar. Important, Està molt guai. I a més la il·lustració mola molt. I a més les que has plantat són després, o sigui, són plantes aromàtiques o per la cuina, veritat? Sí, aquestes són de la cuina, però hi ha de molts tipus. O sigui, d'aquesta marca de packs hi ha molts. Hi ha per fer còctels, hi ha... Oh, sí, rico! Per fer infusions... Però per fer... vale, la planta... O sigui, el pack és culinari, però hi ha goja de còctel. Sí. Vale, per fer mojito. Aleshores, ve també les llavors. He de dir que aquestes semilles ens les van donar a Cardedeu una vegada. Sí. Sí. A un... Propaganda electoral, que no comentarem, però... Propaganda electoral, sí, cert. Ai.
Vale, doncs ve amb això i després ve també amb això, que és molt guai. Amb els cartellets. Oh, que és per posar els noms. Aleshores, carai, ho plantes, poses el cartellet i ja saps el que tens. Superguai. I amb això pots tenir el teu huertillo petit al balcó. Sí, jo he de dir que vaig plantar uns quants perquè volia plantar aquests dies de confinament, que era una cosa que tenia pendent, però no va tenir gaire èxit. I això, per què? Pues primer de tot, o sigui, el primer que jo vaig plantar rúcula, cibulet i què més? Julivert. Aleshores, el primer en sortir va ser la rúcula. Però què va passar? Que a la gateta li encanta. Aleshores, quan surt una coseta verda, es posa a jugar, se la menja, la tira... Vale. I ho vaig haver de tornar a plantar. Ja, més beneficiada. I després, de l'altre no ha sortit res, vaig fer un altre test de rúcula i va sortir, però jo crec que es vaig ofegar. Perquè... o sigui, jo sempre que planto alguna cosa, parlo amb el meu avi, que ell és com l'expert, no? Amb el meu avi i la meva àvia. I em va dir que si se m'havien mort era perquè les havia regat massa. Sí. I a l'últim que he plantat va ser un all. Hola, ja ha crescut a saco! Vaig plantar un all i aleshores li van sortir ja... Primer el vaig deixar en aigua. El vaig posar en aigua uns dies i quan li van sortir les arrels el vaig plantar. I aleshores ja pues, està així, ara mateix. Però aquest macetero no és el biodegradable? No, aquest macetero ja el tenia jo. Que bé, amb això, jo sé, jo també era un problema que tenia molt al començar a plantar plantes, de que també les ofegava, i el truquillo que que he mirat per internet és que les has de regar, òbviament, poc, en plan dos o tres cops a la setmana, com a molt, i has de comprovar que la terra estigui seca. Pots ficar el dit, claves el dit dintre de la maceta i comprovar si està el fons humit o no. Perquè si està humit, és molt probable que surtin fongs, surtin humitats, que al final es patgen la semilla. Sí, sí. I... jo t'he de dir que aquest l'all no li he fet ni punyatero cas i és el que ha sortit. I els altres més... que estava cada dia allà mirant, regant sí. I tot, són els que s'han mort. Sí, sí. Jo també em passava... Los has ahogado! Sí, sí. Jo vaig matar cactus i tots. Perquè... bueno, a mi també s'ha mort algun cactus, eh? Sí, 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 sí. I amb això també, amb la tècnica del dit, si ho aneu fent, també ajudeu a les plantes a que arrelin millor i puguin com créixer les arrels molt més perquè la terra està més moguda i pot moure's millor la planta. I aquests són consellets per tots vosaltres, amics. Molt bé. Planters. Podeu plantar allets i si no, proveu amb les llenties de tota la vida primer i aneu experimentant i a veure què surt. Que guai! Molt bé! Moltes gràcies, Gerai, per aquests consellets. Veig que la gent està molt interessada en plantes, gràcies a la col·laboradora d'avui, la Susana, que ha fet Submergent Estelar. I ara jo us porto un titular més. M'encanta, fan. Ai, ai, ai. Aquest m'ha creat molt l'atenció, m'ha costat molt buscar-lo, el d'avui, ho haig de dir. Però l'havia passat tres cops, quatre, aquest l'he deixat passant. Ja David, trobem a faltar la pantalla de la frase, si no, no tenen opció. Proposo que portis una persona amb cartellet per darrere posant la frase. Clar, com fa l'Anna i la Clara. Vale, buscaré algú que amb cartellet. Vale. Doncs, fa setmanes que el tinc i el deixava passar, però vull dir, va, fes-lo, a veure què us... crida l'atenció. El titular diu: un home acusat de trencar un banc no es presenta al judici perquè n'estava trencant un altre. Ah. cert. A veure, sí. L'Ari cert, la Dirai cert. Cert. La jo crec que és fals. La Paula fals. David cert. Anna. L'Anna té el micro mutejat. Falso. Falso. Pues us haig de dir... Bueno, va, us dic al final. No, ai, us dic ara. Oh. Us haig de dir que els que dieu fals heu d'analitzar millor les notícies. Perquè això és cert. És que què diu? Crec que amb la immortalitat humana. Com us llegeixo més part de la notícia. Un home, l'home aquest, va entrar al segon banc a robar al migdia. Li va donar una nota al treballador de la sucursal exigint-li els diners. El treballador li va donar aquests diners en efectiu i després, al cap d'11 minuts de la fuga del lladre amb tots els diners, la policia el va poder detenir.
es van adonar llavors que al demanar-li la documentació, aquest home en aquell moment havia estat en un judici pel robatori del primer banc. Podem parlar de quin país ha sigut aquest? Espanya. No ho sé, ho he estat buscant. No, Espanya segur. Això és molt amant. Crec que era aquí. Crec que era aquí pel petit notícia que he vist allà. Sé aquest, però no ho puc assegurar. Aleshores, aquest tio no sé què li ha passat. Si tenia molt, necessitava molts més diners perquè si puc... Com que sabia que aniria a la presó, potser ja volia pagar la fiança abans d'hora o alguna cosa. N'ha anat a buscar més. O se li havia oblidat però perquè tenia una agenda. Però llavors què va passar? O sigui, en el segon banc el van pillar i el... El van detenir, el van portar... I no li van fer judici o per dir-ho que sí. Dos judicis? Això ja no ho sé, no. Jo us llegeixo tota la informació. Periodisme i investigació, senyor. Ja, però jo no investigo, jo us porto titulars, no investigació. Igualment, jo he de dir, presumpció d'innocència, que l'home el pillessin robant el segon banc no vol dir que robés el primer. Ja, però és que pel primer ja estava, ja hi havia el judici. Clar, però no s'ha saltat. Potser era innocent. Ja, però és que ja no s'ha saltat la llei per no al banc. S'ha saltat la llei perquè no ha anat a un judici. També, a part. També és delicte, això. Jo només vull dir però a veure, si et piden... que aquest home té una malaltia mental, així com la cleptomania, pues, no. pues, hi haurà algú amb els bancs. Per tant, jo crec que no sé, com els compradors... Sí, com els compradors compulsius, en plan, ho han de fer perquè és una malaltia i la seva ment els obliga. Rui, atraca. Atraca, imagina, no és el juicio. Jo crec que això ha sigut un problema del Google Calendar, que no es va ficar bé. No està ben tan bé, eh? No. Això no ho tenia ben apuntat al judici. Clar. Per això, mejor una agenda de papel de tota la vida. La tradicional. He comprat al cop. Si pot ser el coder, exacte. No. Veus, ella ja diu, parla de botiguer, tampoc la pot ser res. Sí, que només volia fer un apunt, que potser la Paula tenen lo de les plantes o alguna cosa similar de plantar. O no? Tenim semillites, però el que no tenim són els testos biodegradables perquè van amb unes plantes especials que ja comprem tot el paper. Pues mira, si la gent... Anda, mira, pues podeu comprar plantes biodegradables. I les llavors... A la parera. Has dit plantes biodegradables? Les llavors... Sí. Bueno, pues sí, lo son, perquè en veritat... Sí, perquè el té és biodegradable. Sí, però... No, i la planta també ho és. Ja, no hi ha plantes que no siguin biodegradables. No, les carnívores, menja carn. Les de l'Ikea, de plàstic. Però no tens a veure carnívores que siguin biodegradables. Una cosa del que penja la pena. Bueno, avui tenim... Ara parlàvem amb la Paula precisament i avui s'estrena amb una secció només per ella sola. I que ens vam tirar amb nosaltres. Paula, il·lustra-nos. Aviam, us explicaré dos consellets. Bueno, potser tres, depèn del temps. El primer és pel cabell. Depèn de com te portes. El cabell, tothom se'n va dormir, o quasi tothom, amb el cabell mullat. No, sisplau. No. Us fareu malbé a la cutícula del cabell. És la cutícula és la part on el cabell té la força per créixer. Ai, coño, que me quedo tal. Et dona febre, això, després el dia següent o alguna cosa. Què dius? T'ho juro, et dona encostipat. Jo no puc, ho passo fatal si me'l deixo mullat. Que es poden sortir fongs, no? Fongs, al cap? També. Jo em vaig amb el cabell humit, no moll, no. Però a vegades està humit. És com la humitat de les habitacions. Tancat, dormint, negre. Però què, Paula, què ens pot passar? Ai, Déu meu. Dos coses. La primera, que us surtin fongs. Els fongs poden aparèixer amb caspa o fong, en plan verde, ¿sabes? Champiñón. I després perjudica i millora la calvície. Sí, fa mireu les vostres entrades, xatos. Ula, pues jo dormo molt, no? Que veig molt. Ja, jo sort que sempre el trinxec. Ja, jo també tinc entrades i no em dormo jo tinc, a jo tinc alguna clapa real. Ai. Alopecia. Bueno, pot ser del cabell moll? Pot ser del cabell moll, pot ser d'un cop de petit, pot ser que aquella zona s'hagi quedat morta, que no tingui... Els com es diuen? Els folicles pilosos. Però aleshores te'n vas a Turquia i ho tens tot solucionat. Sí? Clar, implantes. Ei, que l'equa, amigo. Claro.
Jo he ido que... Però ara no hi podem anar. Ara no. Turquia, no, ara no. Ara coronavirus. Yo he oído que en Turquía te hace muy bien lo del pelo, pero vuelves... ¿Estás descargado? Descargado. Vuelves. Vuelves sin cartera. Vuelves. Vull escoltar el segon consellet, Paula, quin és? Després, un altre pel cabell. Molta gent es pensa que tallant el cabell l'únic que fa és ralentitzar el creixement, i això és mentira. Perquè els nutrients del cabell, si tu el comences tallant-lo, ha de tenir menys força perquè creixi. Això vol dir que donarà tots els seus nutrients a la part proporcional que creixerà cada mes. Per tant, m'estàs dient que si em tallo el cabell em creixerà més ràpid? Sí, ja que les puntes és la part morta, diguéssim, i és la part que si li dona nutrients no els aprofitarà. Oh, però com el consell, tens algun consell? Jo tinc dues preguntes. La primera, per tallar-m'ho jo sola aquests dies les puntes, en plan, perquè no em quedi molt, saps, la part de darrere? Ara no liar la part. Exacte. Amb una cua o què? Jo, per exemple, tinc el cabell molt rissat. Llavors, pel meu cabell, jo sincerament, jo no m'ho faig. Jo m'espero a la perruqueria. Perquè si jo me'l tallo així, em quedarà per aquí. Perquè un cop em vaig tallar el serrell i, mare de Déu, quin estropici. Llavors, pel cabell... Exacte. Pel cabell llis, sí que és recomanable que te'l tallis tu soleta, perquè el pots anar igualant. Té una mica de... Però és més llis que rissat. No. Sí, chica. Oh, lo que le ha dicho. No. Hoy no está limpio, pero bueno, está bien, pero no está bien. Rissat és la Paula i jo. Sí. Este pelo mocho. Núria, no? No passa res. Bueno, la qüestió, que me mare el que fa és una cua... I llavors talla el que... Ah, vale, de la cua directament, vale. Pues, no sé si ho provaré perquè m'ha mido, vale. I la següent cosa és que vaig veure que diuen que és millor posar-te primer acondicionador i després el xampú. What the fuck? Que no sé si d'esto tienes informació de primera mano que puedes darnos, però ho estàs provant. L'únic que fa l'acondicionador és engreixar més el cabell per nutrir-lo. Per llavors, això diuen que llavors el xampú s'ho treu. Exacte. És millor treure els greixos essencials i la brutícia que hi ha durant el temps que no et rentes el cabell i llavors després ja et poses greixos naturals, si pot ser, sisplau. O sigui, primer és xampú i després acondicionador. I després mascareta, si pots. I si no, passes a la mascareta. La mascareta, Paula? Quants minuts haurien de ser reals al cap? 10. Entre 7 i 10. Mare meva, t'estàs allà a la dutxa tot el dia. No, però des de la raïs o des de medios? Mascareta és de medios a puntes. I l'acondicionador? També dependrà de la... L'acondicionador també, Núria. Vale. També dependrà de la mascareta perquè hi ha de molts tipus diferents, suposo. Exacte. Si és oclusiva, per exemple, te l'has de posar tot el cabell, perquè si no, no fa la funció. L'oclusivitat vol dir que és perquè es queda compacta i no deixa entrar res i fa que els principis actius d'aquella mascareta penetrin. Vale, doncs el pròxim dia que... Un moment, només una cosa, però quan que vinguis et porto... O sigui, agafo les d'esto i em dius com ho he de fer, vale? Però... Amb la que jo tengo. Vale. Això és el consultori privat de la Núria. No, és el consultori de la Paula. A veure. No, és interessant. És molt interessant, eh? Jo també faré com la Núria el pròxim dia i em portaré els meus productes. Tenim la nit de la Susana. Jo el que tinc curiositat és saber com es cuida el David la seva barba i com se la pot cuidar bé. No se la cuida. A veure, la meva barba està així gràcies al confinament. A veure, més a la secció de la Paula, jo per recomano ara que envieu tots els vostres consells de la Paula i el proper dia ja els el resoldrà. Perquè ara hem d'anar cap al final del programa, ja tenim connectat l'Aleix. Ell ve només per fer el cuit, perquè arriba el moment de l'Anna. Així que tots els vostres que necessiteu del cabell, barbes i coses aquestes, ho preguntem a la Paula i el proper dia que la tinguem aquí podem parlar de la meva barba i de tots els vostres cabells. Apunto que si teniu curiositats i dubtes que ens vulgueu fer, ens ho podeu fer per privat al nostre Instagram, @coronavivents. I la Paula es recordarà. Escriviu-nos. Ja no només de cabell. Sigui de cabell, sigui de consultori de l'amor, també. De tot. Consultori.
tenim el canal obert, així que espero... Pregunta random, també. És bueno. Tu momento. Venga. Hola, Aleix. Bueno, és el vostre, eh? Hola, Aleix. Val, recordo, farem un vídeo, o sigui, us ensenyarem un vídeo per veure si heu assolit el challenge o no. Aquest vídeo només l'hem vist la Susana i jo, per tant, no sabeu què han fet els vostres companys. Després ensenyarem els premis dels guanyadors i farem el quiz que toca avui de cultura general del Hola Àries, val? Hola. Sí? Pues, comparteixo pantalla i vosaltres ja veureu si heu assolit o no el challenge. A veure, seguiràs algun tipus de mètode per tirar els vídeos o estirar randomment? De peor a mejor, i no vull ser el primer en sortir. És un vídeo únic. Vale. De tots els que hem rebut. Vale. Ah, un vídeo únic? Vale. Sí. Hosti. Susana, editor? Sí, sí, òbviament. Tum, tum, tum. La puta... Un moment, l'ha fet de la primera? És l'Àlex, la Núria i l'Oladella. Les ampolles més grans, me cago en la puta. Ai, per sort talladillo. No, no, però es veu, es veu bastant bé. Hòstia, molt bé, no? Qui creieu que guanyarà? La Núria. Està malament, he de dir, però bueno, no passa res. Ho sento, Oladella, però... Perquè hi ha un que jo faig i que no conto, però bueno. Ah! Se cortó. Sí. Jo em vaig posar molt nerviosa. Esteu molt empatats, haig de dir, eh? Oladella, et veig bé, eh? Mare meva, però quan es veu fer, l'hòstia. Pues era la idea en un minut. Mireu les cares, mireu les cares. Les cares. Grava-li les cares. Havíem de fer, a veure, el màxim en un minut. La cara de concentració barra m'està donant el sol a la cara saco. Sí, ja. Es que necessitàvem vitamina D. No us vull adonar com està la taula. Olé. Ha guanyat el David, eh? Oladell! Però la Núria no se'n va apuntar un que la seva vida s'està així. Empatats! Ara aquí intentàvem fer-ho alhora. Alhora? Això vam tardar l'hòstia nosaltres en fer-ho. Això costa molt, eh? Costa un huevo per experiència. Molt bé! Ho veu fer molt bé, molt ràpid. Amb dos! Ara amb dos! Ens hem tornat a guanyar el Tito Challenge. Aquest vídeo m'agrada molt. Després amb tota la casa. És que es veu entretallat, però mola molt la reacció de la cara del David. L'enviarem per WhatsApp perquè el veieu. Mireu ara. El pareu. Ara. La cara de la Núria en plan fill de puta. Jo me l'ha gravat sola. I ara havíem de fer la mare que us ha parit. És que... Les cares són molt grans. Encantàvem fer-ho seguit, sí. L'objectiu era 4 seguits, eh? Tia, la música no s'escolta molt bé, però... Ja s'ha fet la... Esteu a un altre nivell de competició a saco, eh? S'ha tret la jaqueta perquè aquí... M'estic precipitant, diu la Núria. És que no s'escolta, no? Això sí, jo crec que no, eh? Quasi. El truco superdominat, estic flipant a saco. La pressió. Ja! La cara de la Núria és boníssima. És que l'escolta. Quan David començava i em deia que és una pressió. Aquest és el nivell... Ole! I ja està. Clar, aquí vam estar 10 anys. Em pixo. Que va costar molt, va costar molt, això. Va costar l'hòstia, però clar, ens han deixat fatal. És que costa molt, eh? Ja està. Ah, que se't veuen coses que no s'han de veure.
Ai, és meu. Una cosa... Ai, ai, ai. Que un moment que agafo el carregador, que se m'apaga el portàtil. Corre, corre. Kahoot, Kahoot. Molt bé, molt bé. Corre, corre, del challenge. Anem a fer el Kahoot ara abans que vingui la Núria, que sempre guanya. La vaig guanyar jo, les... Cert. Recordo, no, abans de fer el Kahoot, ensenyem els premis, no? Sí, sí. Val, recordo, divendres va quedar en tercera posició l'Aleix. Aleix, ja sabem que tu no llegeixes gaire, però perquè t'aficionis t'hem fet un punt de llibre del Nino. Jo volia això! Jo tinc que mono! I hem posat una A d'Aleix a la butxaca. Jo volia una D de David. Jo tinc un D. Val, i si no llegeixes, doncs pues, almenys ja sabem. En segona posició, la... Vale, reclamamos. Mirai, mirem que... Oh, oh, que moni! Jo vull emportar-me els regals a casa. Que maguari. Com el teu gati. Que moni. I el de l'Ari. Oh, l'unicorni, us heu recordat? M'amoro. M'encanta, m'encanta, m'encanta. Quan acabi el confinament, no us ho dono. Tindrem una de merda que flipareu. Ja anava a dir, feu-vos una foto de les passatgeries. Estem reciclant. Tot és reciclat, eh? Paper de vàter, està molt guai. No, paper de vàter, està molt utilitzat, últimament, el paper de vàter. Sí, sí. Esteu preparats per fer el Kahoot? Sí! Doncs va. No. El veieu? All Arias Quiz 3. Yes. Ja és el tercer. ¿Por qué en incógnito? ¿Es veu bé ara? Sí. Yes. Vale. Ay, qué nervios, quedaré últim. Què va? Venga, va. Ay, no em va l'aplicació. La primera prova. Ah, se siente. No, home, sorry, em diu. És broma. Sorry. Quants hem de ser avui? Muchos. Volia quitar l'aplicació. Funciona? Ja va. Vale. Vale. Estan tots? No sé si que estan tots. Sí, no? Sí. Esteu tots, oi? L'Aleix, la Paula, el Gerai, l'Ari, Molina... Vale. Som-hi, eh? Vale. Va. No ho he dit, però hem posat dues preguntes extra. Vale, que guai. Així és més amb... Nerviós. O sigui, però un... va l'an normal, eh? Jo tinc mal de panxa, eh? Jo també, i és que... Començo... Tinc pipí. I estic passant al proper challenge. A veure, quin és l'oceà més petit del món? Vale. Atlàntic, Antàrtic, Àrtic o Índic? Crec que m'he equivocat. Jo també crec que m'he equivocat. Jo també crec que m'he equivocat, però bueno, no tinc ni puta idea. Jo no ho sé si m'he equivocat. Faré el challenge. Oh, no, no. Sabia. Ningú l'ha posat. Ningú, tia. Jo he barajado l'opció, però he dit... Suspeso. Jo, quan ja he clicat en l'Àrtic, he dit Àrtic. És l'Àrtic. No passa res. Que mal. Seguim amb els oceans, eh? A veure si aquesta l'encertem. Ai, ai. Quin és l'oceà més fred del món? Titanic. Pacífic, Àrtic, Atlàntic, Antàrtic. L'Aleix del Titanic. M'hi ha res, no sé. Jo l'he cagat. Penseu, en sèrio? En sèrio? Estem fatal, eh? Estem fatal. La geografia, no? És a la... Ai, Déu meu. No passa res. Això ja ho sabeu per dir. Les he girat. Per les corrents marines. La geografia és molt difícil. Molt bé, Paula. Paula, és primera. On va néixer Napoleó Bonaparte? Casa seva. Gràcies. Sicília, Illa de la Reunió, Còrsega, o no va néixer a cap illa? Mierda. Perquè totes són illes. Ah, doncs pues mira, no sabien això. Ai, oh, no m'ha donat temps de contestar. A la illa de Còrsega. Ai, donat. Crec que jo. L'ha encertat. L'ha encertat. Qui l'ha encertat? Ai, jo no. Jo estava entre l'altre. Però... He donat a voleu màximament. En sèrio que no ho sabíeu, això? No sabia ni què era una illa. He estat a punt de posar Còrsega, hauríem estat. L'accident nuclear més important de la història es va produir a Txernòbil, Rússia. Veritat o mentida? Una cosa, jo ja les estic cagant totes. Se m'ha bloquejat la pantalla. Com?
Vale, vale, vale. No, i l'accident nuclear més important sí que era la Txernòbil, però això està a Ucrània, no a Rússia. No està a Rússia. Que malament. Ho estic fent molt malament. Ah, era important. Home, clar, per això ho poso. Era obvi que tenia molt. Era trampa. Més sols. Fatal, molt malament. 5. Quina va ser la primera pel·lícula animada de Walt Disney? Jo què sé. Pinocho, Blancaneu, El llibre de la selva... Jo què sé. Ni idea, o sea... Soy muy fan de Disney i la sé. Crec que la sé. Jo... Toma! Pues he fallat. Sí. Jo he posat Bambi. Pues jo sé que és Blancaneu, 1950. Le dieron... No, és abans. Les dieran un Oscar honorífico. Con... Ah, 1950 és la Cenicienta, perdó. Un Oscar de tamaño real y 7 pequeñitos. Sí, és molt guai. Molt bé, jo, i era, està tot bé. Doncs pues estic fatal, eh? I jo estic més a sota i l'Aleix també. Bueno, però no ho entenc, da igual, o sigui, no... Exacto, Arnold Schwarzenegger va ser governador de l'estat d'Arizona, Califòrnia, Texas o Kansas. De Kansas. Uau, no sé. Què és aquest? Jo què sé, ho he fet a... A mi m'agrada molt, eh? A voleu màxim. A voleu màxim, jo també. A voleu màxim, això. Jo era una que sabia, l'única. T'he aparegut? Ei, per què m'ho dic? Estic començant a enfadar, no em dóna temps. Vale. La penúltima. Cada quants anys es pinta la Torre Eiffel? Ai, nen. Cada 3, cada 5, cada 7? O la torre no es pinta? Ai, que... Pues mira, jo pensava que no es pintava. Però l'he clicat una altra. Ai, hola, que és la torre de la pinta. A la set anys la pinta, o sigui, real. O sigui. I que sapigueu que es pinta a mà. No es pinta a màquina. En sèrio? No, es pinta sí, o es pinta? No, no, es pinta, es pinta. O sigui, s'ha de fer un tractament, se l'ha de polir per treure totes les coses que ja no serveixen. L'oxid. I a mà es pinta amb pinzells. Jo l'he de posar cada set, eh? I l'última. Però no ho has ficat. Quin va ser el primer país que va acceptar el sufragi femení sense restriccions? Puta idea. Estats Units, Austràlia o Nova Zelanda? Uà, no ho sé. Això és molt important, eh? Ja, tia. Jo tampoc ho sé. Ai. La meva posa que i no l'he... Que sapigueu, no me va la pantalla. Saludeu, saludeu. Tu, l'has endevinat tu? Qui l'ha encertat? A no. Potra. Sí, és la tercera, que loser. Ari, tercera. Jo estic al top 5. Núria. I bé. Tu, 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 hi era. Que només he encertat una pregunta. Però tranqui, David, sí, hem encertat 2 i 3, lo màxim. Ja, ja. Aleix, tranquil, jo tampoc, no m'anava la pantalla. Podem dir que no estava. Ai, pobres. No passa res, teniu dimecres i divendres. Exacte, i, no, sí, i us asseguro que es pot remuntar això, perquè hi ha gent que ho ha fet. Sí, sí. Jo no, no, però hi ha gent que ho ha fet. Se ha hecho. Bueno, Anna, moltes gràcies per portar-nos un altre cop. Puc dir una última cosa? I tant, deixem. Ho diem, eh? Vale, ho diem. Tant, tant. És important. Aquesta setmana... Només s'emportarà premi el primer i hauran de fer challenge el segon, el tercer, el quart, el cinquè, el sisè... Ai, que pressió tienes encima ahora mismo. Ai, ai, uau. Val, perquè ho hem debatit i ho farem així. M'agrada. Bueno, ara ho fem així. Potser la setmana que ve és d'una altra manera. Depèn del que ens piqui. Aquí vale. Les formes un poco las vais modificando. Claro, no, però no, amb les presentadores del quiz, llavors... Ai, ai, ai. Que sapigueu que només guanya el primer. I vinga. El segon i tercer, per molt que estiguin al pòdium, els donarem una piruleta, però hauran de fer el xan. Aleix, ho tens una ai. Mica jodido, m'han dit. Ja, ja. Ja està, jo ja estava. Merci, David. Estarem atents. Doncs gràcies a tots els que heu portat secció, els que no, però ens heu estat acompanyant per xerrar una miqueta entre nosaltres, els que ens seguiu, perquè si no ens segueix ningú, pues, tampoc... Sí que faríem videollamades igual entre nosaltres, però també ens agrada que ens seguim. Els que ens seguiu per Instagram i ens envieu curiositats o consultes o el que sigui a @coronavivents, els que ens seguiu a Twitter @rtv-cardedeu i al YouTube de rtv-cardedeu, els que ens mireu per streaming a la web de rtv-cc.cat o els que mireu per la TVT i sobretot els que a partir d'ara entreu a la web i us fareu socis a rtv-cc.cat. Adeu!
Adéu. Adéu. Adéu.